Ara mostrem com vincular el tensiòmetre a l'ordinador. És molt senzill. Simplement has d'accedir al lloc web de Microlife, microlife.es. Fes clic en Productes professionals i selecciona el teu tipus de dispositiu, en aquest cas, WatchVPO 3. Desplaça't fins baix, on podràs descarregar el software i el manual d'instruccions. Recomanem encaridament descarregar el manual d'instruccions perquè conté informació addicional, com per exemple, com netejar correctament l'aparell. També inclou una explicació de què signifiquen els diversos codis d'error que es puguin trobar, per la qual cosa resulta molt útil. Si fem clic en WatchVP Analyzer, podrem descarregar el software a l'ordinador. Fem clic en ell i s'instal·larà automàticament. A continuació, apareixerà una icona a la pantalla. Si hi fem clic, veurem l'interfície del software WatchVP Analyzer. A continuació, per a programar el dispositiu, hem de connectar-lo a l'ordinador. Això es pot fer amb un cable USB o per mitjà de Bluetooth. De seguida veurem que el software detecta automàticament el dispositiu correcte, en el nostre cas, el WatchVP O3 2G AFib. En el cas particular que apareix en la pantalla, el programa també ens avisa que hem de renovar la bateria. Això és perquè no té suficient voltatge per a completar un altre programa de mesurament de la pressió arterial de 24 hores. Per a poder realitzar un mesurament en un pacient nou, fem clic en Nou i emplenem la identificació del pacient. Pot ser, per exemple, el número de pacient o la data de naixement. Es poden escriure fins a 10 caràcters. Introduïm el nom de pacient, el sexe i la data de naixement. També podem introduir el nom del personal sanitari. La identificació del personal sanitari s'emmagatzemarà en el software, per la qual cosa no és necessari introduir-la cada vegada. Per a aquest exemple, triem un pacient ja existent. Ara passarem a programar el dispositiu. Fem clic a Programar el dispositiu i tenim la possibilitat d'emplenar d'1 a 5 horaris diferents. Es tracta d'una nova funcionalitat que els dispositius anteriors de primera generació no tenien. Si només es necessita utilitzar les hores en què el pacient està despert o adormit, llavors només necessitarà 2 horaris. Comencem preguntant-li al pacient: a quina hora creu vostè que s'aixeca? Aquest pacient s'aixecarà a les 8, per exemple, i es ficarà al llit a les 10. Llavors, utilitzaríem aquesta informació com a hores en què està despert i programaríem el dispositiu per realitzar un mesurament cada 20 o cada 15 minuts, segons les directrius d'aquest cas en particular. A continuació, fem clic en Mode silenciós. Aquest mode permet que el pacient rebi un avís silenciós 1 minut abans que comenci el mesurament. En canvi, si ho desactivem, sonarà un xiulet 1 minut abans que realitzi el mesurament, en forma d'avís. Amb el mode silenciós activat, el pacient notarà com s'infla una miqueta el braçalet a manera d'avís, sense que l'entorn noti res. El segon horari comença a les 22 hores, perquè és on va acabar l'anterior horari. Indiquem que acabi a les 8. Aquesta serà llavors el mesurament nocturn. No s'oblidi de marcar la casella, en cas contrari, no hi haurà mesurament per a aquestes hores. Si volgués tenir més horaris diferenciats, llavors podríem, per exemple, programar-ho de 10 a 4 i després quedarien algunes hores lliures, com pot veure, de 4 a 8. Podem mesurar llavors, per exemple, cada 5 minuts, per la qual cosa és una programació completament diferent. També es pot afegir la casella pressió arterial central, si el seu dispositiu incorpora aquesta funció opcional. El fet que sigui una opció addicional és pel fet que no és necessari realitzar el mesurament de la pressió arterial central tot el temps, i en tots els pacients, sinó que es pot seleccionar un període específic en el qual desitgi mesurar-la. També existeix l'opció d'ajustar la màxima pressió d'inflat. Si es deixa en automàtic,
que és el recomanat, el dispositiu ajustarà automàticament la pressió d'inflat correcta. Per tant, deixar-ho en auto sol ser la millor opció. No obstant això, alguns pacients poden tenir por al fet que el braçalet s'infli massa i se sentiran més còmodes si s'ajusta, per exemple, a un màxim de 200 mil·límetres de mercuri, de manera que el dispositiu no s'infli per sobre d'aquest valor. Però la recomanació general és deixar-ho en automàtic. Al costat tenim l'opció ocultar lectures de pressió arterial. Aquesta casella autoritza que les lectures de tensió arterial no es mostrin en la pantalla LCD després de cada mesurament. Li recomanem que marqui aquesta casella per evitar que el pacient vegi el valor de mesurament de la seva tensió arterial cada vegada que realitzi un mesurament, ja que pot ser un focus d'inquietud per al pacient. Una vegada fet això, fem clic a Programar y aparecerá el següent missatge. Programar el dispositivo borrará automáticamente todos los datos de medición. Asegúrese de que los datos de medición se hayan descargado en el PC antes de programar el dispositivo. Mitjançant aquesta opció, eliminem les dades prèviament emmagatzemades en el dispositiu, com per exemple, de l'anterior pacient que ha usat el dispositiu. A continuació, fem clic en OK i fem clic de nou a Programar, de manera que veurem en la pantalla el següent missatge. El dispositivo de medición de la presión arterial ha sido programado con éxito. Ara podem connectar el dispositiu al pacient i enviar-lo a casa. Quan el pacient retorni al tensiòmetre al cap de 24 hores, hem de realitzar el mateix procediment. Tornem a connectar el dispositiu a l'ordinador i fem clic en Descàrrega. Llavors, apareixerà en pantalla un avís que diu: los datos en el dispositivo corresponden al paciente con el ID i l'ID seleccionat. El software mostra la informació del pacient que hem seleccionat o emplenat anteriorment. Fem clic a Continuar i el software ens preguntarà si volem transferir les dades en ones, en cas d'haver seleccionat la casella de mesurar la pressió arterial central. Seguint aquests passos, hem emmagatzemat les dades correctament. Vegem un exemple que ja està en l'ordinador. Fem clic en la secció de Watch BPO3 i en la pestanya de mesurament podem veure totes les dades sense processar d'aquest pacient. Es mostren la data i l'hora en què es van prendre els mesuraments i els valors de la pressió arterial sistòlica i diastòlica, la pressió arterial mitjana i la pressió de pols, que és la diferència entre la pressió sistòlica i la diastòlica. I, finalment, la freqüència cardíaca. En aquest cas, el dispositiu també ha detectat que el pacient ha sofert fibril·lació auricular. Podem observar que s'ha marcat en diversos mesuraments. És important tenir en compte que la probabilitat d'obtenir lectures independents de falsos positius de fibril·lació auricular en aquest dispositiu és alta, ja que s'ha d'instruir molt bé el pacient perquè mantingui el braç immòbil durant el mesurament de la tensió arterial i això no sempre és possible. Per aquesta raó, és possible que es generin lectures de falsos positius. Per a confirmar la fibril·lació auricular, es recomana que es consideri derivar el pacient a un monitoratge d'electrocardiograma Holter de 24 hores si el 30% o més de les lectures tenen aquest indicador. També existeix l'opció d'excloure un mesurament concret en el cas que els mesuraments no s'ajustin al pacient. Per exemple, si el pacient estava veient un partit de futbol del seu equip favorit i això va portar a una sobreestimació dels valors de la tensió arterial. En aquest cas, pot excloure aquest mesurament. D'aquesta manera, aquests mesuraments no es tindran en compte per als valors mitjans de tensió arterial. Un cop fet això, anem a la pestanya de Informe. Aquí veiem que hi ha l'opció de generar un informe en PDF i un informe en Excel. També hi ha l'opció de canviar el llindar dels valors de pressió arterial. Per defecte, el llindar dels valors està configurat seguint els valors de l'Associació Americana i Europea del Cor
i l'associació d'hipertensió. És necessari preguntar al pacient quin va ser el temps real de vigília i de somni, ja que calcularà els valors de pressió arterial diürns i nocturns per separat. Si no es té en compte les hores reals de vigília i somni, és possible que consideri, per exemple, un valor de tensió arterial nocturn com un valor de tensió diürn i l'inrevés. Això és una cosa que volem evitar. Per això, quan el pacient retorni al dispositiu, és important preguntar-li: de veritat es va dormir i es va despertar a l'hora que va dir el dia anterior? I així successivament. A continuació, tenim les dues opcions de l'informe. El programa permet ocultar els resultats de la fibrilació auricular en cas que es consideri que no és apropiat realitzar un cribatge de fibrilació auricular per a aquest pacient. Per exemple, si és un pacient menor de 30 anys. O ocultar els missatges d'error i esdeveniments. La recomanació general de Microlife és no fer-ho. L'informe pot semblar més net si es marca aquesta opció, però els missatges d'error proporcionen molta informació clínica valuosa. Sempre es recomana no marcar aquestes caselles. També podem afegir un logotip. Per exemple, el logotip d'un hospital, consulta o farmàcia. Aquesta apareixerà a la part superior dels informes. Només cal seleccionar Seleccionar imagen i seleccionar la imatge que es vulgui afegir. En aquest apartat es pot veure la ruta en la qual s'emmagatzemen els informes. Per defecte, s'emmagatzemen en el disc C amb el nom Microlife. En cas que vulguem emmagatzemar els informes a una altra localització, fem clic en Ruta i el software recordarà aquesta última configuració. A continuació, es generarà l'informe en PDF. Es prem sobre l'opció i apareixerà l'informe. Com es pot observar, és un informe d'una pàgina que segueix les recomanacions. La franja blava indica la pressió arterial nocturna. Les franges grises són els valors límits normals. Per tant, un indicador de pressió arterial saludable mostraria les dades de pressió arterial dins d'aquests rangs i no per damunt, com es pot observar. També es pot veure que durant el somni els valors límit són més baixos, perquè normalment s'esperaria que un pacient sa tingui una pressió arterial més baixa durant el somni que durant la vigília. D'això se'n diu tipping i sol ser del 10%. Aquest 10% significa que la pressió arterial nocturna és un 10% més baixa que la diürna. Si aquest no és el cas, llavors aquest pacient podria tenir, per exemple, la síndrome d'apnea del son. L'informe el mostra de color vermell, perquè és menor al 10%. En cas que el pacient hagués premut el botó de medicació, s'apreciaria una barra vertical en el moment en què es va prémer el botó de medicació. Aquesta secció mostra els valors promig de la pressió arterial i la desviació estàndard, i en aquesta altra, les dades sense processar. Cada mesurament que estigui per sobre del llindar de valors establerts es mostra de color vermell. Una altra informació addicional seria el nombre total de lectures, que en aquest cas és del 95%. Si aquesta dada anés del 70% o menor, llavors es podria considerar la possibilitat de repetir el mesurament de la tensió arterial. Addicionalment, hi ha un apartat de finestra de bata blanca. Hem de tenir en compte que els primers mesuraments són generalment més alts que els mesuraments posteriors, com es pot observar en aquest exemple. Això es deu al fet que en aquest moment el pacient probablement encara estava en la consulta del professional de la salut. En el cas d'aquest pacient, el primer mesurament és el més alt, el segon va disminuint i el tercer està més d'acord amb els mesuraments mitjans de la tensió arterial. D'altra banda, tenim l'apartat de Comentarios. Si fem clic a Generar comentario, veiem que apareix un comentari automàtic basat en els mesuraments de l'informe. Resulta una eina útil per ajudar el professional de la salut amb la valoració de l'informe. En aquest cas, els comentaris mostren que aquest pacient tenia la tensió diürna normal, però hipertensió diastòlica aïllada de 24 hores. És un no d'hiper, ja que la seva pressió arterial en somni no ha percebut una baixada d'almenys un 10% respecte a la tensió arterial diürna.
També hi ha la possibilitat d'afegir més comentaris. Una vegada guardats, els nous comentaris apareixeran en l'informe. Així mateix, hi ha la possibilitat de generar un informe en Excel. Es pot observar que conté 3 pestanyes. Mostra les dades sense processar. No és igual d'ordenat, però és molt útil per a l'anàlisi de dades de recerca. També té els valors mitjans i una pestanya separada per a cada vegada que s'ha premut el botó de medicació. S'emmagatzema com un arxiu CSV, per la qual cosa és compatible en gairebé qualsevol software.